El govern central ha viscut avui una dura sessió de control al Congrés dels Diputats, a la qual la corrupció que afecta el PP ha centrat la sessió. Mariano Rajoy ha subratllat la plena confiança en el ministre de Justícia, el fiscal general de l'Estat i el fiscal anticorrupció, que ahir varen ser reprovats pel Congrés. ¿Cómo va a hacerles dimitir o va a cesarles si están haciendo lo que usted quiere que hagan, que es parar la avalancha de corrupción que a usted se le está viniendo encima? Rajoy ha reclamat al PSOE respecte a la presumpció d'innocència de Cristina Cifuentes i del PP de Madrid, després que la Guàrdia Civil hagi demanat la seva imputació en el cas Púnica. Apunte usted alguna idea para que seamos todos más eficaces en la lucha contra la corrupción. Defienda usted la presunción de inocencia y no aplique ese concepto que ya se está generalizando llamado presunción de culpabilidad. El PSOE insta a Rajoy perquè demostri amb fets el seu compromís contra la corrupció. Si usted quiere hacer creer a la ciudadanía, nosotros ya no nos hace creer nada, que en serio está luchando contra la corrupción, hombre, renuncie a sus privilegios y vaya a declarar en persona a la Audiencia Nacional. Se lo puedo decir de otra forma. Señor Rajoy, sea fuerte, dé la cara ante el tribunal y olvídese del plasma. Íñigo Errejón ha acusat el PP d'haver perdut el respecte als espanyols per no rellevar la delegada del govern central a Madrid, que ha estat imputada. I ha posat com a exemple Antoni Juaneda, també del PP, que davant una imputació va dimitir immediatament com a director insular de l'Estat a Menorca. Octubre de 2012, Antonio Juaneda, su delegado del gobierno en Menorca, dimite el mismo día de su imputación. El ministre d'Interior ha acusat Errejón de carregar-se la presunció d'innocència i ha dit que el diputat de Podem ja fa campanya per a la Comunitat de Madrid.